tardor. El que necessitarem serà pinyes, aglans, coses de muntanya i fins i tot també podeu utilitzar castanyes. En tots aquests objectes el que farem és fer figures, com per exemple un motorista o una persona, etc. A part d'això també necessitarem una pistola de silicona o cola. Jo us ensenyaré com fer un motorista. Primer, trieu tot el que necessiteu. Per exemple, trieu els aglans que us agradin més, les pinyes més boniques que heu trobat, etc. Quan hagueu fet aquest pas, agafarem un aglà i si se us ha tret el barret, li posarem. Quan hagueu fet aquesta part, el que farem és posar cola a la pinya i enganxar-li les rodes, que seran la part de dalt de l'aglà. També enganxem el cos de la persona i posem els llums a la moto. Muntem la persona amb els braços, que seran pals, i li posem els ulls, que són 2 llavors. Quan tinguem posades les cames, que també són pals, enganxem el motorista a la moto. Que, més que una moto, sembla un cotxe, però no passa res. Amb la pistola de silicona acabem de reforçar la persona. I quan haguem enganxat la persona i l'hem reforçat, acabem d'enganxar les cames. Tallem un tros del pal. Amb la pistola de silicona enganxem el pal a la pinya, com si fos el volant, i amb una part de dalt de l'aglà ho enganxem al pal i és el volant. Per últim, posem cola a dins dels barrets d'aglà i posem unes llavors. Simularan els llums del davant. Amb les llavors queda més realista. I ja tenim la figura acabada. Aquest és el resultat. També podeu fer altres figures, com per exemple aquest insecte, o una persona corrent, o fins i tot una torreta amb flors. Podeu fer tot el que vulgueu. Fins aquí el vídeo d'avui. Si t'ha agradat, subscriu-te i dona-li un like. Recorda que pots fer totes les figures que vulguis i te'n pots inventar de noves. Fins la pròxima!